Jo crec que la jornada a aquestes hores ja s'ha vist que té una gran afluència perquè desperta molt d'interès en un món tan interessant com és el de l'ocupació i concretament el de les pimes i dels emprenedors. En un món molt globalitzat, nosaltres som una comarca industrial on hi ha grans empreses, crec que les dinàmiques de les xicotetes empreses i el fet que la gent busqui una oportunitat a través de la seva pròpia iniciativa és molt important. Jo crec que per això ha vingut molta gent i amb les persones que hem parlat, la veritat que resulta molt interessant conèixer casos d'èxit que puguen al final revertir en la dinamització econòmica de la nostra comarca i de la nostra ciutat. Jo crec que l'emprenedor així té l'oportunitat de conèixer gent que ja està funcionant, casos que són d'èxit, per dir-ho d'alguna manera, i d'entrar en contacte amb altres persones de manera que poden, diríem, interaccionar. Hi ha moltes empreses, xicotetes i persones que estan fent disseny o estan fent determinats productes i és una manera que es puguen conèixer en un mateix fòrum, que puguen intercanviar-se els contactes i que puguen col·laborar. Jo crec que és dinamitzar el teixit de l'emprenedoria, de les pimes i, en definitiva, del treball i de l'economia. Jo crec que és important que siguin valents, que sàpiguen que tenen una oportunitat, que tota la creativitat que tenen l'han de reconduir i que han de buscar el recolzament de les institucions, també evidentment el finançament és important i que l'Ajuntament sempre està al seu costat.